Els millors tomàquets de la contrada. O la Marieta, la jove de Can Pèlex, que porta uns ous que són una delícia. El paller amb la meva Pepa i jo vaig sortir. Jo de petit era un trapella. Vaig fer un traguet de la bota de vi ranci del pare i no la vaig tancar bé. Encara ara treu foc pels queixals. Què em van fer de volanteries? Jo anava a la ronteria, robava les viandes i el pa amb el capellà i elles pensava que eren els gats i les rates, no havien fet. Venga, menos chulería, menos tontería y tirad cartas que aquí estamos perdiendo el tiempo y aquí si no nos follamos aquí nada. En el mercat sempre hi trobaven aquella maula que volta i volta parant orella però mai està. Sàpiguen vostès que un altre lloc molt concorregut és el forn de Cantanets, el millor pa de la contrada. Ara mateix n'Enriqueta i està comprant el pa de la setmana. Hola, voldria dues peces de pa, però que no sigui dur com l'altre dia. Una miqueta més, el meu Eduard. S'acosten los bandolers, los sentiu? Els bandolers entren a plaça Major el dia 20 de juliol de 1558. Mare meva, quins petardos! Què t'hi fotos? Us ho he dit, no hi ha els homes, han marxat. Ja veuràs quina cara se li quedaran aquests quan vinguin, quan tornin. El Malcarat anirem cap a l'esglesiola de Sant Fruitós i entrarem a la capella del Sant Esperit perquè aquests babaus tenen molta plata i molt or. Jo aniré al Consell, al forn i a la joieria. I ja veurem, quan tornem, aniré amb el botafluix i amb el capa curta. Ja veurem qui tindrà més sort. Anem per feina! Sàpiguen que mentrestant els bandolers discutien quines eren les millors cases per robar i qui aniria a cada lloc, les dones van pensar un pla per deixar-los ben escaldats. Ajudades del capellà, els emborratxarien i mig enverinarien amb herbes de la son barrejades en el vi. Sigueu benvinguts a la vila. No volem cap escaramussa ni hostilitat. I en senyal d'harmonia i bona voluntat us convidem a una bona teca i un bon vi. Porteu aquest bon vi. Beveu i mengeu. I després ja veureu com se fotrem a tots aquests bobrinots. Beveu, que aquest vi és molt bo. Noi, ja començo a notar aquest vi, M'agafa una nyonya, estic que ja no hi veig gaire clar. M'heu donat molt bo aquest vi, d'on l'heu tret? Un vinet molt bo, sembla vi de missa, però... Oi, que em carrego una mica. Quines són? Em noto una nyonya que... Hosti,
Vaig allò que ja vas que vas de tort, eh? Aquí hi ha moltes cadires dels bars, vull posar unes quantes cadires. I sàpiguen vostès que així fou com los malvats bandolers foren enganyats. Els van lligar. I els van portar a la presó per un bon tanto de vi, unes herbetes i molt d'enginy de les mestresses de casa. I per celebrar l'èxit de la pensada, improvisen una gran festa a la plaça i pels carrers de la vila. Festa que avui dia encara se'n recorden de tan bé que s'ho van passar. I així s'acaba la història documentada en el dietari de la Diputació, guardat a l'arxiu de la Corona d'Aragó i que en Joaquim Verdaguer ens va narrar en el llibre de Via Fora i que nosaltres hem adaptat per fer aquesta representació